El barroc és el període de la història de l'art i, per extensió, de la història de la música que comprèn el segle XVII i la primera meitat del segle XVIII. Com comprendràs, 150 anys donen per a molts canvis, però la música de tot aquest període comparteix una sèrie de característiques que fa que puguem parlar d'un únic estil, el qual intentarem explicar ara. El segle XVII va ser un temps de crisis constants a Europa. En primer lloc, crisi econòmica. Durant el segle anterior, els espanyols havien estat important or i plata des d'Amèrica, però aquestes importacions van caure bruscament en la dècada de 1620, cosa que va causar un gran dany a l'economia europea. En segon lloc, les guerres de religió, sorgides dels enfrontaments entre catòlics i protestants, van continuar devastant el continent. El pitjor d'aquests conflictes va ser la Guerra dels 30 anys, entre 1618 i 1648, on es van involucrar totes les potències europees. Va causar uns 8 milions de morts, va acabar amb l'hegemonia espanyola, fent que França es convertira en la potència principal i va assolar l'Europa central. La Guerra dels 30 anys va ser la darrera guerra de religió, si deixem a un costat la conquesta d'Irlanda per part dels anglesos. Però també hi hagué guerres polítiques, com la Guerra Civil Anglesa, que també tenia un important component religiós, o els conflictes constants que França va mantindre amb els seus veïns en el seu intent d'expandir-se. I podem afegir les epidèmies que van colpir Europa persistentment. Només un parell d'exemples. El 1656, la pesta va matar a 3 de cada 4 habitants de la ciutat de Nàpols. Entre 1665 i 1666, més de 100.000 anglesos van morir a conseqüència de la mateixa malaltia. El barroc va ser l'època de l'absolutisme. Segons aquesta teoria política, el monarca d'una nació no obeeix cap llei ni ha d'enfrontar-se a cap oposició organitzada. Només compta la seva voluntat. El millor exemple d'aquesta política el podem trobar amb Lluís XIV de França, conegut com el rei Sol. També va ser l'època en què l'Església Catòlica, després d'haver rebut un cop important amb la Reforma Protestant, va contraatacar amb la Contrarreforma, un moviment determinant per al món artístic, perquè l'Església va utilitzar l'art per a transmetre les seues idees als creients. Tampoc podem oblidar que el barroc va ser el període en què va aparèixer el mètode científic, que va inaugurar una era d'espectaculars avanços en el camp de les ciències. En aquest temps, emperadors, papes, reis, l'Església i les ciutats actuaven com a mecenes de les arts. Els homes i les dones del barroc van veure i gaudir de les obres d'escriptors com Cervantes, Shakespeare, Molière, pintors com Caravaggio, Velázquez, Rubens o Rembrandt, arquitectes com Bernini o Borromini, i una gran quantitat de músics, dels quals parlarem més endavant. Com pots veure, el barroc va ser una època violenta, problemàtica i dinàmica, plena de contrastos, on l'optimisme i el racionalisme del Renaixement van ser substituïts pel pessimisme i l'expressió dels sentiments. I això, com sempre, es pot apreciar en l'art d'aquell temps. Resumir l'art barroc en poques paraules és complicat, però sí va un intent. És un art de gran intensitat emocional que intenta captar un moment en el temps. Està caracteritzat pel dinamisme i la inestabilitat, amb un constant ús de diagonals, cosa que li dona una gran energia i sensació de moviment.
intenta involucrar a l'espectador, aproximar-se a ell, i per a aconseguir això utilitza models que no estan idealitzats, sinó que presenten defectes físics realístics. També és un art que juga amb els efectes creats per la llum i l'ombra. Resumint, el barroc va ser una època violenta i apassionada, un temps ple de contrastos amb un gran desig per expressar-los. I aquests dos conceptes, contrast i expressivitat, poden explicar la música barroca. Efectivament, expressivitat i contrast són els conceptes que fonamenten les principals característiques de la música barroca. Si els compositors volien ser més expressius, necessitaven més claredat en les seues composicions, així que donaren més importància a que els textos de les cançons foren comprensibles. Primera conseqüència d'això, hi hagué un moviment des de les textures polifòniques on totes les veus tenien la mateixa importància però el text era bastant difícil d'entendre, cap a la música per a cantant solista amb acompanyament instrumental o melodia acompanyada, de manera que les lletres i els sentiments que expressaven s'entengueren fàcilment. Segona conseqüència, els solistes abastaren un major virtuosisme en els seus respectius camps, cosa que va ser molt ben valorada pel públic. Següent pas o tercera conseqüència. Si la veu superior era la més important, perquè era la que cantava el text, la segona en ordre d'importància era el baix, perquè sobre ell es recolzava tot l'acompanyament, tota l'harmonia. De fet, aquesta característica era tan important i estava tan present en la música barroca que aquesta època també es coneix com l'era del baix continu. El baix continu és el procediment pel qual el baix està sempre present i tota l'harmonia es basa en ell. I com a conseqüència d'aquest darrer punt, l'harmonia es va simplificar i clarificar i es va incrementar la tendència cap al sistema tonal actual. Quarta conseqüència, la invenció i consolidació d'un nou gènere musical, l'òpera, i també l'aparició d'una forma vocal que va estar present durant tot el barroc, l'ària. I darrera conseqüència, la influència de l'expressivitat en la música instrumental. Així, la intenció de transferir la claredat i virtuosisme a què havia arribat la música vocal a la instrumental va implicar la preeminència del violí, instrument perfecte per a tocar la melodia. A més, si el violí era perfecte per a la melodia, els teclats, en aquest temps principalment el clavicèmbal, eren perfectes per a tocar l'acompanyament. Així, aquests dos instruments van començar les seues respectives edats daurades. I ara ve el segon concepte, el contrast. Tota la música barroca està plena de contrastos de tota classe. Hi ha contrastos rítmics. Si la primera part d'una composició barroca té un ritme binari, la segona el té ternari. Si el ritme d'una part és mecànic i repetitiu, seguirà una part amb un ritme molt més flexible. Contrastos de tempo. A un moviment alegro o ràpid, el seguirà un moviment adagio o lent. De fet, aquesta és l'època quan apareixen les expressions de tempo. Contrastos d'intensitat, fort i piano. També va ser la primera vegada en què s'utilitza aquest recurs. Giovanni Gabrieli va ser el principal introductor dels matisos dinàmics. Contrastos de nombre. El solista confrontant-se amb l'orquestra, és a dir, un concert, o un grup de solistes confrontant-se amb el tutti orquestal, és una peça que se coneix com a concerto grosso. Contrast de medis musicals. En l'ària, els instruments acompanyen la veu, però a la vegada contrasten amb ella.